Moltes gràcies. Senyor Lóriz, té la paraula el senyor Jordi Navarro, portaveu de la CUP Reagrupament. Bé, disculpin aquesta inexperiència amb els micros i els pius. Gironines i gironins, regidores i regidors, molt bon dia a tothom. En primer lloc voldria, com a regidor electe en representació de la CUP i dels dos partits que ens van donar suport a les passades eleccions, Reagrupament i el partit Pagesos per la Dignitat Rural, donar les gràcies a les 2.981 persones que ens van donar la seva confiança a les passades eleccions municipals. A tots ells i a totes elles, moltíssimes gràcies, el nostre més sincer agraïment. També voldria personalment agrair a persones que aprecio molt, com la meva companya, els meus fills, els meus pares, el meu germà i els meus companyes i companys de lluita, que tant i tant m'han donat i que em continuen donant. Fa uns minuts m'he vist obligat a prometre la Constitució espanyola i val a dir que he dit una mentida, perquè no la penso complir. És més, dedicaré bona part de les meves energies a combatre els símbols que representa aquesta Constitució i aquesta monarquia imposada. Tant jo com els meus companys de grup treballarem perquè el quadre borbònic reial que presideix aquest saló de plens sigui retirat i també treballarem perquè Girona retiri el títol de príncep de Girona Felip de Borbó. Nosaltres segurament som l'únic grup municipal que no reconeix ni la Constitució ni els estatuts d'autonomia i ho fem perquè des del nostre punt de vista aquestes lleis imposen la dominació colonial, nacional i cultural als països catalans i perpetuen unes desigualtats. Unes lleis que, entre altres coses, imposen un sistema de llistes electorals tancades que impedeixen la regeneració democràtica. Unes lleis que imposen un sistema econòmic, polític i social que genera desigualtats, que afavoreix les grans empreses i que malmet el territori on han de viure i créixer els nostres fills. És per això que nosaltres, que jo mateix, només prometem als ciutadans de Girona, tant els que ens han escollit com els que no ens han escollit, en ells sí que els prometem que treballarem intensament per tirar endavant el projecte de ciutat que nosaltres defensem i hem defensat el nostre programa i que resumidament ara exposaré. En primer lloc, nosaltres treballarem per combatre la crisi econòmica i treballarem per la cohesió social. Treballarem per recuperar una economia productiva i local, que el més important siguin les persones. Volem impulsar una xarxa d'economia social i solidària i combatre la crisi econòmica que copeja les classes populars d'aquesta ciutat i de tot el nostre país. També treballarem per enfortir el sentiment col·lectiu, recuperar xarxes solidàries i la creativitat ciutadana i serem un contundent mur de contenció contra els intents de retallades als serveis bàsics. I aquest serà una mica el camí que emprendrem per fer front a l'actual model econòmic capitalista neoliberal escampat arreu d'Europa. Un model que fomenta la competitivitat i que perjudica els més desfavorits. Estic parlant ni més ni menys que de racisme i de xenofòbia. Nosaltres hi farem front, des del carrer i des de les institucions, a tots els barris de la ciutat, impulsant el diàleg com a eina de convivència ciutadana. Un altre punt molt important del nostre ideari i que irem desenvolupant al llarg d'aquest mandat serà treballar per crear un model de ciutat de Girona verda, amable, propera i sostenible. Per això nosaltres continuarem lluitant contra l'especulació immobiliària i volem que Girona conservi els seus espais agraris i els seus espais naturals, tan necessaris. Reivindiquem una vegada més la necessitat que Girona es mantingui la poca pagesia que encara quedi. I reivindiquem espais tan valuosos com els aiguabarreig, les hortes de Santa Eugènia o els boscos de Taialà. Nosaltres també prioritzarem que es potenciï el transport públic, la circulació a peu i en bicicleta per combatre el canvi climàtic i el caos que representa un model de mobilitat basat en el vehicle privat. Alhora que lluitarem perquè Adif, ens hi posarem aferrissadament perquè Adif respecti els barris més afectats per les obres del TAP. Nosaltres ens vam oposar fa temps a la construcció d'un pavelló a la Devesa. És una batalla gairebé guanyada, però la volem acabar de guanyar. I, senyor Puigdemont, li recordarem la seva promesa electoral de descartar definitivament aquest projecte. També recordarem la necessitat de replantejar les zones blaves de Sant Narcís i d'impulsar un gran pacte per la mobilitat sostenible a Girona i Rodalies. Proposarem també un sistema de recollida de residus que faci necessària la construcció de grans macroprojectes i serem l'altaveu de les cooperatives d'energia verda que difonen també una nova cultura de l'energia, basada en l'oposició a l'energia nuclear i en l'oposició a les línies de molt alta tensió.
Un altre eix molt important del nostre programa polític és la defensa contundent dels drets socials i laborals, la participació ciutadana, i també apostarem molt fort per la cultura i les entitats que hi ha en aquesta ciutat que cada dia treballen. Per això ens oposarem a les retallades en educació i ajudarem els companys i companyes que lluiten perquè el Trueta no es privatitzi i perquè el Trueta s'ampliï. Creiem que ha arribat el moment que Girona disposi de més equipaments educatius. Urgeix que s'acabin de construir les escoles Pericot i Bos de la Pabordia i una nova escola bressol en algun lloc consensuat de la ciutat, així com un nou institut de secundària i replanteja l'actual zonificació escolar. També reclamem l'obertura de més centres oberts als diferents barris de la nostra ciutat i que hi hagi més biblioteques, com a Sant Narcís i el sector est, que no podem oblidar els barris de Vila-roja, de Masramada, etc. Defensarem també, farem una defensa aferrissada de la participació directa. Per això volem que s'instaurin els pressupostos participatius, les consultes ciutadanes vinculants i que d'una vegada per totes s'obri aquest ple a les entitats de la ciutat, que no és tan tan complicat, simplement és en qüestió de voluntat política. També treballarem perquè les entitats d'aquesta ciutat puguin fer més activitats a l'aire lliure, reapropiar-se de l'espai públic d'una forma responsable i col·lectiva. Creiem que és important. Donarem també suport a la cultura popular i a la música en directe, massa temps marginada al nostre municipi. Farem costat una vegada més a les entitats de la ciutat en aquest sentit. Nosaltres, no és cap secret, som independentistes i per això volem ser la veu dels gironins i gironines que el passat 25 d'abril de l'any passat es van expressar a les urnes populars en un referèndum per l'autodeterminació dels països catalans. Creiem que ha arribat el moment d'acabar amb la dependència dels països catalans de Catalunya envers l'estat espanyol i que cal posar fi a l'espoli fiscal que cada any roba milions d'euros a treballadors i treballadores catalans i catalanes. Un espoli fiscal que, sumat a l'actual crisi econòmica tan dramàtica, posa en risc de fallir dels pressupostos municipals i la prestació de serveis públics tan necessaris per la cohesió social i per la convivència. Per tot això, la CUP proposarà en aquest ple mesures de tipus polític, com ara que aquest Ajuntament doni suport a l'Assemblea Nacional Catalana i a l'Assemblea de Regidors i Regidores dels Països Catalans, alhora que proposarà mesures simbòliques com la retirada de la simbologia monàrquica i espanyolista. Nosaltres creiem que la convivència és possible. Nosaltres defensem que el nostre país, que la nostra ciutat sigui generosa amb els ciutadans nouvinguts que arriben i creiem que tenim un instrument molt bo. A banda de les polítiques socials, creiem que la llengua catalana és un instrument de futur que cal potenciar, perquè pot ser realment un punt de trobada de tots els gironins que vivim en aquesta ciutat, tant els nouvinguts que acaben d'arribar, com els que ja eren aquí, com els que encara eren aquí més enrere, com els que vindran en un futur. El català ens pot cohesionar tots i és necessari, per tant, potenciar aquesta llengua. També donarem suport defensarem la nostra identitat, la cultura popular i l'esport de base que s'expressa de forma tan agradable i tan bonica en els diferents barris de la ciutat. Ja he dit que nosaltres som independentistes, també som d'esquerres i també som ecologistes. Creiem que aquestes tres lluites van unides, però des que la CUP existeix a Girona, des que nosaltres estem treballant en aquesta ciutat, hem après a estimar els nostres barris. Els nostres barris són importantíssims. I no hi ha d'haver cap contradicció en tenir ideologies i defensar els nostres barris. Ha de ser una defensa transversal i aferrissada. Els barris de la ciutat de Girona són petites pàtries, és on vivim cada dia, on cada dia vivim experiències quotidianes i on cada dia ens enfrontem a la nostra realitat més propera i quotidiana. Per això cal que, en certa manera, recuperem la dignitat que una mica han perdut alguns barris, estan una mica oblidats, cal recuperar-ho. Per això treballarem molt intensament per retornar-los la dignitat i sobretot per donar suport a les seves entitats i associacions. Una mica per anar resumint, nosaltres volem treballar pel bé de Girona i ens comprometem amb la gent dels nostres barris alhora que serem solidaris i solidàries amb les desigualtats que es pateixen arreu del món, així com amb els desastres ecològics que molta gent pateix fruit del canvi climàtic o de la degradació del territori. Combatrem la xenofòbia i el racisme alhora que ens enfrontarem a l'espanyolisme que promou el genocidi lingüístic i cultural arreu dels països catalans. La CUP va néixer aproximadament fa uns 10 anys. Tenim un compromís de coherència i pensem seguir en aquest camí. I ens oferim a ser l'altaveu de les entitats i de les persones que volen millorar la nostra ciutat. El nostre és un missatge clar, sense ambigüitats, de compromís amb les classes populars, amb la justícia catalana, amb la justícia social, amb la cultura, amb la mare terra, amb la nació catalana. Som aquí per donar veu als qui durant molt de temps no l'han tingut. Volem portar la veu de les entitats, dels barris, també dels indignats, perquè creiem que la seva tasca és necessària. Cal que el jovent i la gent que no és tan jove s'impliqui, surti al carrer, protesti, i el ple ha de ser també un espai d'expressió per ells. Si em permeteu,
La nostra entrada a l'Ajuntament la considerem una petita victòria del poble, i ho dic amb tota la humilitat del món. Ha estat una petita victòria aconseguida amb l'esforç de moltes persones que des de la base del treball diari, sense diners i sense recursos, hem fet possible aquest petit somni, només amb moltes hores de feina i de sacrifici. Creiem que es pot demostrar que la política també es pot fer des del carrer, de forma humil, voluntària, amb vocació de servei al poble i a la comunitat. I estem convençuts i convençudes, jo n'estic plenament convençut, que al marge dels que estem avui aquí representant a la ciutadania que ens ha donat suport a les urnes, hi ha una Girona que ha començat a caminar des de ja fa temps, que és la Girona que estan construint les entitats, els moviments socials i els col·lectius. I jo estic convençut que la suma de tots plegats, del nostre esforç, del seu esforç, tots plegats podem aconseguir que Girona sigui un lloc millor per viure pels nostres fills, pel futur de les noves generacions. I cal donar una oportunitat a aquesta política de base i de proximitat, que ja és al carrer. Nosaltres li volem allargar la mà i ens agradaria que tot aquest consistori també ho fes. Segurament tot això que he exposat no ho podrem fer en aquest mandat, perquè nosaltres, la CUP, no tenim la força institucional necessària. Tot i així, nosaltres pensem que les utopies són realitzables i el que hem de fer és posar-nos a treballar i a pencar fort i assumir el repte per fer el viatge cap a Ítaca, perquè, com deia el poeta dia fora, que tot està per fer i tot és possible. La CUP no formarà part de cap govern que estiguem lligats i amb la boca tancada. Nosaltres farem una oposició contundent quan calgui, també constructiva, serem presents a les lluites del carrer i farem servir la força de la paraula i serem oberts i dialogants. Discutirem punt per punt i intentarem arribar a acords pel bé de la ciutat de Girona en base al nostre programa. Per això nosaltres hem presentat candidatura a presidir a l'alcaldia. Ja per acabar, voldria recordar les diferents generacions de lluitadors i lluitadores que ens han precedit en el combat per la llibertat i per una societat més justa. Molts d'ells van patir repressió i van patir tortures. Dir-los que el seu esforç no va ser en va. La lluita per la llibertat continua i avui, ara i aquí, també continua. Moltíssimes gràcies. Visca Girona i visca Catalunya. Moltes gràcies. Senyor Navarro, té la paraula.